la nit. De la nit som els senyors, som els diables de Cervera, que quan el tard ja es va fent fosc ens agafa la xerrera. Us portem mots de l'infern i anem sempre contra el cel. Us direm de què va el rotllo perquè no es prenguin el pèl. Escolteu aquests versots, escolteu el ball parlat dels diables de Cervera que us vindran a fer forat!